El País Valencià és l'única comunitat autònoma que encara no té un conveni col·lectiu per al personal laboral de totes les seues universitats públiques. L'abril del 2019, la Conselleria d'Educació, les 5 universitats públiques valencianes i UGT, CECIF i CEP, amb l'impuls de Comissions Obreres com a sindicat majoritari, vam signar un preacord de conveni col·lectiu per garantir els drets del personal laboral. L'STPB es va sumar amb retard. Valorem que el conveni pot significar una millora a la situació precària del professorat associat, tant per la millora econòmica com per la seva estabilitat laboral. També significa una millora retributiva per a totes les categories. El professorat associat puja el sou fins a una mitjana del 35%, el personal ajudant fins a una mitjana del 34% i els ajudants doctors una mitjana del 20% en els 3 pròxims anys. Perquè aquestes mesures siguin efectives, cal signar el conveni ja. En definitiva, el conveni recull millores econòmiques i laborals per al professorat, el personal d'administració i serveis i el personal investigador laboral que no poden aplicar-se per la falta de lideratge del govern valencià en concretar la signatura. És hora de lluitar pels teus drets, informa't i participa. Conveni d'universitats, ja!